Avui amb nosaltres al matí la mare que el va parir, una persona que, en fi, jo personalment el segueixo molt a Instagram i em fa molta il·lusió que sigui aquí, perquè estic segur que tot el que ens explicarà, que ho fa a través de la seva compte d'Instagram, us interessarà molt a tothom. Ell és arquitecte, tot i que no se'l coneix per això, se'l coneix per la seva vessant d'Instagramer, i és el Pol Casellas. Hola, Pol! Hola, què tal? Gràcies per venir. Gràcies. Gràcies per venir. Bueno, tu ets expert en Barcelona. O sigui, tu t'ho saps tot de Barcelona, és així, eh? Bueno, això intento, realment. Hi ha moltes coses que vaig descobrint a mesura que vaig fent vídeos, però cada vegada una mica més expert, sí. Clar, aquesta entrevista, és a dir, té molt poc sentit que jo et vagi fent preguntes, perquè la gràcia és escoltar-te a tu. És a dir, perquè ens entenguem, ell té totes les curiositats que us pugueu arribar a imaginar de Barcelona. Va, perquè ets expert de la Barcelona d'ara, o de la Barcelona històrica, o de quina Barcelona? Tota. Jo sóc del 95, o sigui, hi ha coses que òbviament tinc més recents, però coses que m'expliquen els meus pares, que m'han explicat profes de la uni o així, i coses que he vist ja superantigues, que també m'han fet curiositat. O sigui, Barcelona moderna, igual, des de segle XIX, segle XX. Són interessantíssims els seus vídeos, i jo diria que ja comencem a fer repàs de curiositats de Barcelona. No sé com fer-ho. Si per barris, si teniu alguna... És un desastre tot. Sí, jo hi ha un tema de Barcelona que m'obsessiona, que és el nom dels carrers de tota la zona de l'Eixample. O sigui, per què es diu Aragó, València, tot això, sé que hi ha una història darrere que mai l'he entès bé. Vale, sí. Això, o sigui, això, Cerdà, en teoria, va posar noms com a Nova York, amb lletres i números. Ah, sí? Però no van arribar mai a posar-se. Llavors va ser Víctor Balaguer, que era un cronista de l'època, qui va fer totes aquestes propostes de noms, realçant una mica la catalanitat de Barcelona. Però després, des de Madrid, van canviar alguns noms. Mira. Per generals o coses. General Mitre, no? General Mitre, sí, ja queda fora, no sé Calvo com Sotelo. Posar, però... Calvo Sotelo. Calvo Sotelo. Ah, I després, sí, sí. Amb el franquisme encara hi van haver-hi més canvis. I pot ser que amb el Pla Cerdà fessin una mica el que van voler. Perquè sempre hi ha com aquesta idea de que és que era molt diferent el Pla Cerdà, és que era molt millor. Ara li ha canviat els noms també, no? Què va quedar d'aquest pla original? El Pla Cerdà, bueno, com sempre, els diners mouen les coses, sí. I el Pla Cerdà era molt, molt obert, amb molts espais verds als interiors d'illa, menys plantes... Crec que els edificis també eren més estrets, però a mesura que els constructors... que penseu que al Pla Cerdà tot eren camps, llavors aquests terrenys, la gent feia diners fent vivendes. Aleshores, com més metres quadrats poguessin construir, més diners treia. Més pasta. Exacte. Llavors doncs, van començar a dir, mira, construirem els quatre costats, dupliquem beneficis, farem alguna planta més, els farem una miqueta més grans, però clar, tot el que pensava Cerdà de ventilació, llum, espais verds, doncs... Adiós. Sí. Adiós. Perquè, perdoneu, però el Pla Cerdà és que la gent que no som de Barcelona, que sabem els carrers pel Monopoli, com funciona? Què ha de ser el Pla Cerdà? La quadrícula. L'Eixample. La quadrícula, sí. I, bueno, i una cosa molt important de Cerdà, els xamfrans. Exacte. El xamfrans és algo com molt característic, que jo ho va fer pensant en els girs dels tramvies. Bueno, aquí és obrir un meló polític, perquè es fica molta política amb urbanisme sempre. Obre, vinga, va. No, però els xamfrans, o sigui, estaven pensats, en aquell moment no existien els cotxes, hi havia carros, que no necessitaven tant radi de gir, però els tramvies que hi havia per tot l'Eixample, sí, aleshores era perquè poguessin fer la curva quan giraven més ben feta. I es va quedar, eh? El tema dels xamfrans. Sí, el xamfrans es va quedar. Aparcar motos ha quedat per això, eh? Sí, no, sí. Bueno, i abans, als anys 80-90, cotxes en doble fila. Sí. O sigui, hi havia cotxes, un pujat a la vorera, jo ho recordo, i l'altre a baix, però en doble fila, eh? Sempre. Això ara no se t'acudeixi, ara. No, ara no. Dies de Reis o així, i tots els xamfrans estan està clar. Bueno, els panots de Barcelona, a veure, què ens en pots dir? Aquests panots, que és una rodona i quatre rodonetes al voltant, sí, semirodonetes. Jo crec que això és una obsessió de molts barcelonins i de turistes, perquè prova això és que em fan un munt de souvenirs. Doncs són les lloses aquestes que van posar per pavimentar l'Eixample, perquè Barcelona, quan van començar a construir, aquests propietaris que tenien els camps, que feien les cases, havien de pavimentar el tros de davant de la seva vorera, i com que no volien gastar més diners, doncs posaven el que els semblava, i normalment eren com terres compactades o alguna cosa que plovia, sí, doncs era un desastre, sí. I per això Barcelona es coneixia com a Can Fanga, perquè era un fangar. Això Can Fanga, sí. I de fet, a molts portals de l'Eixample hi ha com una peça metàl·lica, costa fixar-s'hi, però hi és, que era per treure el fang de les botes. Ah! I és com una mena de té, com un strip que hi ha. Ah. I llavors, al final, l'Ajuntament va dir, mira, això com que hi havia molta indústria cimentera a Catalunya, van trobar que era una bona manera de fer un material barat per fer aquest paviment, i per decorar-lo una mica, volien que fos una mica com els terres hidràulics de les cases, aquests que fan flors. Sí, sí, no? Això simulaven com catifes, i llavors al carrer van voler com extrapolar-ho, fent diferents sanefes.
Ah, n'hi havia moltes més, però al final van homogenitzar-ho, perquè clar, si no era un guirigall. Sí, doncs és força únic al món, hi ha gaire ciutats que tinguin... Amb aquest panot, no? No, normalment tenen com un segon asfalt. Hi ha com l'asfalt de vorera i te'n vas a Manhattan i és així, és normalment així. És a dir, no hi ha rajoles a la vorera. No acostuma, i menys decorar-se amb floretes, això és molt nostre. És veritat. A Bilbao tenen unes molt semblants. El que passa és que el problema de les flors és que quan plou es queda l'aigua, i si us hi fixeu moltes vegades té com una mica de verdet dintre. Clar, sí. Les de Bilbao estan obertes perquè així circuli l'aigua quan plou. Veus, és que són els cabrons, els bascos. Sí, estan allà dalt. Més llestos. Bueno, també els hi plou més. Sí. També són més experts en el tema aquest de la pluja. I també et dic, no vull obrir un meló, però em sembla la cosa més sobrevalorada del món, el panot de Barcelona. No us sembla? Al final és gris, la gent que fins i tot s'ho penja a casa seva, que roben panots. Jo els tinc de portaportes a casa. Sí. Sí, no està mal. Tu t'agrada, Àlex? Sí, vull dir, mira, primer, m'estàs deixant en ridícul, he sigut a Barcelona tota la vida i, bueno, com si m'estiguessis parlant xinès ara mateix, eh? Però a mi els panots sí, a més tinc la parella de mon pare col·lecciona coses, i moltíssima gent de Barcelona, eh? Arcada, de tot. Hi ha moneders de panots. Moneders, sí, és com la insígnia, sens dubte. Collboni té la carcassa, la funda del mòbil de panot. Ai, sí. ¿Te acuerdas, Pericles, de la entrevista que le hicimos a Collboni? Me acuerdo más de la funda que del número del mòbil, lástima. Porque no me lo dio el bribonzete. Bueno, més coses que potser no sabíeu. El biquini. El biquini. Aquesta, l'entrepà, vull dir, l'entrepà de pernil i formatge. No, la sala. Aquesta tenia dubtes. Té relació. Ah, sí. Jo tenia dubtes de l'abast, eh? Jo crec que és tot Catalunya que es diu l'entrepà al mixto, se li diu biquini. Sí, jo crec que s'ha estès, com a mínim. Sí. I és perquè es va popularitzar la sala biquini, que ara, per la gent de la meva edat, doncs és una discoteca, però abans de les Olimpiades i que es transformés tot allò, era un club amb bolera, minigolf, o sigui, algú com més per anar a passar el dia, entenc. I van començar a servir aquests entrepans, que és una còpia del croque-messier francès, sí, tot i que està com gratinat i no sé què, sí. I pues, va tindre tant d'èxit que la gent als altres bars deia: ei, em poses un entrepà com el que fan a biquini? I es va... carai! I es va quedar. Carai. Més coses. El circuit de Montjuïc. Què ens en pots explicar del circuit de Montjuïc? Perquè, és clar, això va ser als anys 70 que es va retirar o...? Sí. Això, bueno, tenia la gràcia de que era un circuit urbà, era més complicat que els circuits de circuit. Ja hi havia hagut un previ també a Pedralbes, el que passa és que el de Montjuïc tenia moltes pujades i baixades i corbes molt tancades. Yeah. I clar, cada vegada els cotxes eren més potents, més ràpids, i la seguretat no millorava gaire. O sigui, si veus fotos, tenien bales de palla en algun punt. Era fantàstic, era fabulós. Per posar alguna cosa. Sí. Perquè m'explicaràs. Sí. Per dir que posaven alguna cosa. I va acabar malament. Després que els pilots ja es van queixar, alguns no van córrer, en l'últim, que ara no recordo ben bé l'any, doncs... Sí, un cotxe va sortir a l'aerovolant, va caure sobre el públic, no sé què, i bueno, ja van decidir que prou. A mi em sembla Montjuïc una muntanya molt màgica. No sé què té. Ja sé que la muntanya màgica és no, és el Tibidabo, no? El Tibidabo. És el Tibidabo. Sí. Però a mi Montjuïc, per mi, té un algo especial que no et sabria dir. Té un algo. No, tens allà moltes coses, sembla molt petita... I quan t'hi fots és immensa, perquè el poble espanyol, això, sí, el Palau Sant Jordi, l'estadi olímpic, llavors tens el sot del migdia, hi ha el castell, hi ha uns miradors que no sabies ni que existien. I perquè van treure el parc d'atraccions, no? Estava jo hi havia anat, al parc d'atraccions, amb Montjuïc, hi has anat, Oriol? Sí, que ja es veia deixador, ja deies, aquí pren també els cargols, segur. Sí. Grinyolava tot una mica. Bueno, aquest és un tema, Barcelona abans estava ple de parcs d'atraccions, no només el de Montjuïc o el del Tibidabo, ple. Crec que n'hi havia el Passeig de Gràcia, pot ser. Sí, el Passeig de Gràcia, bueno, quan era com ara, no hi havia el vostre edifici, eren camps, i n'hi va haver-hi un, però clar, és que llavors també les atraccions pues, podia ser posar un globus aerostàtic, posar uns cavallets per la gent del moment, o una muntanya russa més senzilla, era, clar, ara necessitem fer aquí pues, un Dragon Khan. Jo havia llegit que a Vallvidrera hi havia un parc d'atraccions. Sí, això vaig fer un vídeo on hi ha el pantà... Potser no vaig llegir i t'ho vaig veure tu, eh? És molt probable, molt probable. Doncs, molt probable. Van fer un projecte que es deia Lake Valley, que havien de fer ja com tot un parc d'atraccions, però això era, pues, amb mirada era com una cosa més de lliure. Com Dirty Dancing una mica, bueno, però amb atraccions. Sí, el que passa és que no van arribar a treure mai finançament i no va funcionar mai. Hòstia. I una cosa, tanta informació que tens, d'on la treus? D'on saps tot això? Vaig començar el projecte fent una llista, que jo això sempre ho explico. Llavors, d'idees que tenia, recordava, que tinc bastanta memòria, crec, per sort. Llavors, moltes coses que m'han explicat al llarg de moments i me les anava apuntant. I llavors, algunes altres, pues, ara si llegeixo un article o alguna cosa m'interessa, dic, va, se'n va a la llista.
i coses que de la uni que havia après, que m'havien explicat els meus pares quan era petit, que en una expo igual quan tenia 10 anys si se'n va quedar. Sí. No sé, el Permanyer, no has parlat amb el Permanyer? Que és no, aquest... però també és, una, és un gran referent. Sí, clar, sí. Clar, oi, que ho sap tot de Barcelona, sí. I abans que ens deixi, jo crec que el Pol és una bona manera de mantenir això, la seva memòria. Això estaria bé, perquè ell realment és el màxim exponent de la història. Aquí. I sabent tant de Barcelona, perquè a vegades tinc la sensació de que molta gent diu que és la ciutat més maca del món, que no sabem la sort que tenim perquè la tenim massa prop i no la valorem, i altres que Barcelona, escolta, és pitjor que Madrid, que està bruta, que és un desastre. Delinqüència. Tu quina de les dues bandes estàs? Jo estic a favor de que Barcelona és molt bona ciutat. Òbviament, moltes coses a millorar, però crec que no en som conscients de la sort que tenim. O sigui, és que si surts, la setmana passada vaig estar als Estats Units i és que és per plorar, o sigui, sí? Està tot brut, deixat. O sigui, sí que tenen coses, potser Madrid té més bons museus o hi ha més finançament per algunes coses públiques, aquí no tenim, però com a ciutat estem molt ben acostumats. Òbviament, potser la neteja ha anat a menys o la seguretat, la percepció, però hi ha també un tema molt, crec que xarxes socials han creat molt un, com un rum-rum de percepció que no és la capa, que si surts a fer una mica de volta per Europa o pel món, veus que Barcelona està molt bé. Clar, clar, ens falta una mica de món moltes vegades. A veure, un mirador secret on podem veure el mar? Que això m'ho posa la Clara aquí al guió, però... No s'interessa a totes. Sí, volem saber. Aquesta és, té una mica de trampa. Això és el CCCB, el Centre de Cultura Contemporània. Allà, el Raval. No? Sí. L'edifici, la façana és recta, que és de vidre, i l'últim tros gira 45 graus. De manera que tu, quan mires des de baix, fa com mirall, sí, i acabes veient tots els terrats de la ciutat i el mar. Ah, carai! Aquest mateix espai és un mirador, i tu pots pujar-hi, que obre un diumenge al mes, crec, i veure-ho. Però la gràcia és que des de baix, qualsevol dia, tu pots anar, mires amunt, i veus el mar. I veus el mar. Ah, doncs això és un bon plan, de fer. Aquest home amb una cita de Tinder obre molt poc. Exacte, aquesta és una cosa que si algú la vol per una cita pots anar allà i fer-te molt guanyat, Idees. Per una cita tu et mires uns vídeos del Pol i et fas el merdes amb la persona que... Vols veure el mar? Sí, exacte. Tinc un racó que... I al final la cansa estant o el cansa estant i al final se'n va cap a casa, no? A cada cantonada pots explicar alguna cosa. Exacte, sí. Aquesta és l'altra. Digue'm algú del metro, va, del metro a Barcelona, que també és una cosa que tenim com molt integrada. Agafo el metro i tal. Ah, jo tinc la teoria de que el van fer des de Madrid i per això està en desastre el metro, perquè està com mal tirat, mal dibuixat aquest metro. Bueno, el tema és que és superposició de moltes capes. Al principi era privat, després van anar fent molts plans. La línia 3 i la línia 4, per exemple, havien de ser dues línies circulars, per això tenen aquesta mena de forma com de C o de U, però no acaba mai a tancar-se, perquè, per exemple, el tros de la línia 3 entre Trinitat Nova i Maria Cristina, que va per la Diagonal, doncs havia de ser una línia que no es va fer mai, que havia de creuar quasi tota la Diagonal. O sigui, ara tramvia sí, tramvia no, doncs ja fa temps que havien previst una línia de metro. Seria molt útil, tenint una, per l'exterior, una via que uneix tot en Diagonal, però fes-ho per sota també. Sí. Però és que la Diagonal està fatal comunicada, perquè tu acabes ni a Francesc Macià i ja no tornes a tenir un metro... Bueno, Francesc Macià no té metro, tampoc. A Maria Cristina, no, tens tramvia. El metro de la Diagonal s'acaba com a Maria Cristina. És una universitària i després, si no, te n'has d'anar fins a Glòries. És un desastre, sí, aquella zona. O sigui, jo, per exemple, visc cap a baix, cap al mar, i aquella zona, amb una universitària de Francesc Macià... És un forat negre. És un forat negre. Ara estan ampliant els ferrocarrils, però igualment... I la primera parada de metro, quina va ser? Va ser entre Catalunya i Lesseps. Si ve tres paradetes o sí, perquè Fontana va obrir més tard, o sigui, era Lesseps, Diagonal, Passeig de Gràcia i Catalunya, 4. Sort que ara hi haurà el tramvia i tot s'arreglarà. Sí, ara no he volgut dir aquest meló encara, ni amb vídeos ni res, perquè sé que això, bueno, igual tindrà molt d'engagement de tanta crítica o Tu estàs a favor o en contra del tramvia aquest que passa per la Diagonal? Jo estic a favor. A favor. Sí. Jo crec que, des del punt de vista tècnic, la gent, enginyers i tal, tothom més o menys està a favor, crec. Semàfors. Es veu que a Barcelona hi ha uns 36.000 semàfors. Quin és el més antic que hi ha? Vale. Bueno, no sé si del que hi ha encara ara o el més antic, el primer que es va posar. Mira, les dues coses. L'altre dia just vaig estar parlant amb Barcelona Desapareguda, aquesta pàgina de fotos antigues de Barcelona, i em va fer una petita correcció d'aquest vídeo, perquè jo deia que el semàfor més antic era Balmes Provença, i ella em va veure que havia estat el pas de... A veure si ho recordo bé. Era el pas de vianants més antic. Però perquè penseu que no hi havia passos, o sigui, la gent creuava. Sí. O sigui, era el pas de vianants, però no amb semàfor. El més antic crec que em va dir que era Plaça Catalunya. Ah! I que es va posar... el pas va ser el gener i el semàfor va ser l'agost. I el més antic que hi ha són aquests que hi ha a Urgell, que n'hi ha un parell, que arriben a Francesc Macià, que estan al mig, just al mig del creuament. Però... Sí, que n'hi ha per les dues bandes, sí. O sigui, que està al mig de l'engrament de tots els cotxes. És com una farola, quasi. Sí. És que abans hi havia, a les rotondes, o cruces, abans, hi havia un urbano pujat a una peana. Sí. Hi havia un poli pujat a un petit podi,
que, no, que anava regulant sí. com podia, no, no, per això atropellaven a Gaudí, era un desastre. No funcionava. Total. I això és molt graciós perquè hi ha fotos, però clar, jo no, això no ho sé perquè no està diu, però que es veu que al Nadal la gent els hi portava regals en els urbans. Oh, hi ha fotos d'aquestes peanes no plenes de regals, a baix de la peana. A baix de la peana, no? Com l'ofrena de flors, allò del, sí. de la diada. S'havia d'avorrir una mica, el tio. A no ser que estigués molt concorregut. Ja pot ser, sí, no sé. Hospitals, què me'n pots dir dels hospitals de l'Hospital de Barcelona? Perquè em consta que l'Hospital de Barcelona havia de ser un hotel de luxe. Què sí, va passar? Exacte, això era un pla amb Porcioles, que era un alcalde. Home, bueno, sí. va ser el que més temps va estar a l'alcaldia, va estar sí. un munt d'anys, era un franquista. Sí, sí. Ah, vale, però sí, sí. Però és un personatge curiós, perquè a la vegada sé qui va fer la carta municipal de Barcelona, va ser qui va donar pues, més poder a Barcelona, també. Doncs, bueno, volia més hotels de luxes, que és l'eterna discussió, és que la que vas revisitant sempre és el mateix, més turisme, menys turisme, tramvies sí, tramvies no. Volia més hotels de luxe, llavors on ja l'Hospital de Barcelona va voler portar un Hilton. Van fer-ho tot, però després es va, com el planejament urbanístic tot va caure, no sé què, llavors aquell hotel estava construït amb més metres dels que podia. Val. Llavors al final van arribar a un acord, ho va comprar amb l'Hospital de Barcelona i ho van reconvertir en hospital, però llavors a canvi van pagar diners per comprar una antiga fàbrica de Sant Martí i fer una plaça que és la plaça de la Palmera. Ah. I cosa d'això, que veus, això ho recordava jo de quan era petit, que el meu avi estava a l'Hospital de Barcelona, les habitacions són extremadament grans, perquè han de ser d'hotel. Ah, i de luxe, clar. Sí, i molts acabats de marbre, com moltes coses ja... Bueno, és privat, no, el de Barcelona, ara mateix? Mm. Sí. Hospital privadíssim d'assistència. És el que està al costat del Planeta Agostini, que és aquells senyors que els estan creixent les enredaderes tota l'estona. Allà hi ha Deloitte, Planeta, tot allò. Gent molt humil. Sí, sí, sí. Gent que no arriba a final de mes. No, no, tot igual. Ja acabem, eh? Mira, de fet, si algú té alguna... Ah, sí, el tema, només el tema dels entresols, que es porta molt a Barcelona. Això existeix als altres llocs, perquè dius, a quina planta vas? A la primera, però hi ha un entresol enmig, que no sé què vol dir això. L'entresol jo crec que existeix a més llocs d'Espanya, però en realitat és aquesta planta rara, que és com més baixeta, que no té balcó... Sí. Sí, o sigui, quan busques un pis, si busques un pis per llogar o comprar, si veus un entresol, ja saps que tindrà poca llum, que segurament no tindrà balcó... que els sostres són més baixos, que això a l'Eixample també, que estem acostumats a aquests sostres alts, sí. allà són baixets. I és aquesta planta rara, que sempre hi havia allà al mig. Per què servia un entresol? Moltes vegades era per donar suport als locals, doncs era el magatzem, el taller... Una més a més, diguéssim. Sí, sí, sí. A fora a vegades li diuen mezzanine, és més clamorós. Mezzanine? Mezzanine. Ah, no, jo vull fer una pregunta. Ara, jo vull trobar un pis a Barcelona ara, uf, vale. de lloguer o de compra, a quin carrer he de mirar? Ostres, el carrer, no t'ho sé dir, jo crec que... Quina zona? Barcelona és molt petit, en realitat, i la majoria de com Gràcia, Sants, Eixample, al final segueixen estant cèntric. Jo crec que l'important és l'assolejament. Llavors, si tu mires a una illa de l'Eixample, per exemple, uh-huh. Les millors parts serien els que donen a la banda mar, que estan orientats a sud-est, ja tocarà el sol al matí o així. El millor és el xamfrà... Aviam, això a la gent li costa una mica. Mar Llobregat, perquè és sud, o sigui, tindràs sol més hores del dia, però no et picarà ni el pitjor, que és el de primera hora del matí. Un sol més alt, no? Sí, exacte. I després el de la banda Llobregat, que tens el sol de tarda, però també tens llum. Els pitjors, els que miren cap a la muntanya. Vale. No tens mai llum. Mira quina tonteria que ens acaba de dir. Això no ho pensa la gent, eh? Però és que la gent no ho pensa. No, perquè no valen, valen 600.000 euros tots dos. Doncs ja sí, sí, agafa el que està ben. El preu no varia, per això. No varia. No, però algú s'inventaran per fer-te dir, no? Que en realitat sí. és el tema del mar, de veuràs, que per això et posaràs. El mar t'oxidarà, mira el mar. Sí, això, les retines. Ara et cobra més per l'alçada, quan abans, em corregiràs tu, però abans els pisos més alts eren els més humils. Sí, i, els, sí. I els baixos eren els més cars. Exacte, això, l'ascensor. Quan es va inventar l'ascensor, llavors la gent rica... Va canviar. Sí, volia anar cap a dalt. Vale. I la gent rica volia anar cap a dalt per un tema d'estatus físic, que es veigués que ells eren els de dalt, o sí, no? Sí, i perquè van començar també a posar-se més terrasses en les plantes de dalt, clar. Tenien terrats sí, i tal. Més llum, també t'arriba, no? Sí, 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 però abans no volien pujar escales. Clar, sí, sí. Acabarem però amb algunes frases fetes que tenen a veure a Barcelona i que tu ens trauràs l'entrellat de cadascuna. Armar-se la de Caldeu. Val, això és, qui sigui de les Corts ho sap, ja el centre cívic de Can Déu. Oh. Això era una família que venia d'Estilats i aleshores quan portava de la fàbrica, estava a les Corts, cap al port, les tartanes amb el que ho portessin, doncs, totes les ampolles picant, feien molt soroll. Llavors deien que era armar-se la de Caldeu quan hi havia molt foll. Clar, perquè anaven a Caldeu. És que és que... Exacte. Sí, mira, que la diem moltíssim aquesta i no sabem d'on ve. Ser a la Quinta Forca. Vale, molt aquesta, lluny, no? Aquesta, pel que he vist, perquè després la gent em va comentant i veig sí. que hi ha més rèpliques, igual... Una de les opcions, la més plausible que havia llegit, és que hi havia diverses forques a Barcelona i en concret la Quinta estava a la sortida anant cap a la Trinitat, que quedava lluny.
Forques, que, a què et refereixes? Perquè penso una forca dels diables. Una forca on penjaven a la gent. Ah, sí. Val. Sí, sí. Castellà, una orca. Val, és encara pitjor del que pensava. Sí. Per tant, hi havia una porta de la muralla, m'imagino, o no? Bueno, quedava molt, molt fora la muralla. Val. La Trinitat estava allà. A quinta forca. Però ho posaven als camins d'entrada a Barcelona perquè la gent veiés que aquí no estaven per tonteries. Home, haver de tenir 5 forques en una ciutat vol dir que estàs matant a molta gent, eh? Sí, no sé, hauria d'haver gent. Sí, sí. Les llistes d'espera d'ara de la sanitat pública, doncs... Sí, a l'any de la Pico. Val. Això es veu que un any a Barcelona hi va haver-hi una plaga. Com ara. Sí, i llavors de... Com es diu això? De llagostes o... No, de... Puces. De puces, crec, exacte, sí. Llavors la gent tenia moltes picos i es va quedar, doncs, per referir-se a un any molt llunyà... L'any de la Pico. L'any de la Pico. Sí. Bueno, i acabem. Això sembla Can 60. Això també es diu molt, no? Que està molt ple. I molt caos, hi ha molt caos. Can 60, no? Sí, Can 60 era una fàbrica del Raval, al carrer de la Riereta, que de fet crec que ara l'Ajuntament l'està reconvertint en algun equipament. I es veu que era un desori, allò. I bueno... Ja no està clar tampoc, si és que era que ningú s'aclarava amb la seva feina, que tothom feia el que li donava la gana, però la qüestió és que es va quedar aquesta idea de que podies fer el que volgués i... Can 60. I quan alguna cosa és un desastre, és Can 60. Molt bé. Escolta, no et contracta l'Ajuntament de Barcelona, tu? Perquè és que jo crec que ningú sap més de Barcelona que el Pol. Ja et caurà, ja. Estaria... Alguna oferta no ha rebut d'alguna institució? No, sí que... Sí que, doncs, amb TMB, per exemple, vam penjar un vídeo, perquè els vaig picar a la porta allò de hola, perquè TMB té un munt de material històric que vam penjant amb comptagotes, i jo, hola, podríem fer servir aquest material per fer un vídeo? I he anat picant algunes portes jo, però bueno, de moment no. Sí que em segueix el Collboni, em segueix molta gent. Ai, em segueix el Collboni! Sí. I tu vius a Terrassa, m'imagino, no? Sí, sí, exacte. Jo soc nascut a Tarragona i visc a Terrassa. Ah, sí. Escolta, has vist el 47, per cert, la pel·lícula? No l'he vist encara. No? La tinc pendent. Com a barceloní l'has de veure. Sí, sí. I, de fet, no és l'únic bus que van segrestar. El meu pare és de Sant Adrià i es veu que Sant Adrià també van segrestar un bus. Ah, sí? Que els anaven a retallar la línia i van dir no, i també el van segrestar. Hòstia, el van fer tirar. Molt bé. Molt bé, doncs, escolta, et podem seguir a Instagram, tothom qui vulgui seguir el Pol Caselles. Quin Instagram tens? Caselles/Pol. Exacte. Ai, perdó, No. Merci. Que és molt fan. Caselles, i a més és que és molt... Jo t'ho he dit abans, tots els seus vídeos... És que et quedes perquè tots són petites curiositats d'aquestes que ens has explicat avui. És fantàstic. És increïble. Pol, moltíssimes gràcies. A vosaltres per convidar-me. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a Pol.